Canya Grana, Arnau Curto. Com si fos un ou fènix, el Nàstic reneix de les seves cendres i aconsegueix deixar enrere 13 jornades lamentables i torna al camí de la victòria. El projecte està intacte i seguim endavant. No passa res. Hem d'oblidar tot i remar plegats. Tot està superat. Tot. No, això no és així. De fet, no hem aconseguit res, només 3 punts. Val que són 3 punts que donen aire a una afició que vol, com a mínim, en el nou estadi, celebrar gols i marxar a casa amb un somriure, però són 3 punts. No és la quarta victòria consecutiva. Si suméssim els pròxims 9 punts, escolta'm, potser sí que podríem començar a dir que hem deixat enrere aquell pitjor Nàstic dels últims 30 anys, del qual encara formem part. Però encara no, una flor no festiu. Lamento ser així de vinagre, però les coses són com són. És com quan l'any passat guanyàvem un partit i dèiem que remuntaríem i que faríem playoff per pujar a primera. Relax, sisplau, relax. Hi ha gent que aquest diumenge tocava la cresta a certs tertulians del Nàstic que asseguraven que els canvis no havien de ser només a la banqueta, sinó també en els estrats superiors del club. I amb una victòria puntual ja els hem desacreditat dient que no són socis. Que hagin defensat l'escut d'aquest club ja sembla que sigui secundari. Calmem-nos tots plegats, sisplau, relaxem-nos, respirem fondo, que són només 3 punts. I perquè naltros us diguem que respireu fondo, tela. Toni Saligrat ha fet canvis i han funcionat. Els canvis fan que les coses, vulguis que no, doncs es moguin, canviïn les tendències i escolteu, esperem seguir així. Benvinguts a Canya Grana. Canvis al Nàstic i canvis també al Canya Grana, motivats perquè dos dels tres tertulians han decidit fotre el camp, marxar i deixar-nos tirats a l'Arnau i a mi. Arnau Villagrassa, bona tarda. Ets l'única persona que s'ha quedat aquí aguantant. Segueixo, al peu del canó, com a bon nastiquer. A més, és un Canya Grana difícil perquè hem guanyat. Sí, no sabrem què dir avui. Clar, quan perds és molt fàcil rajar, però sí, quan sí, guanyes sí. És quan es demostren els bons tertulians. I al nostre costat una persona que fa quilòmetres i quilòmetres i que avui hem enredat perquè vingui aquí a Tarragona, a la metròpoli. Marc Monforte, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Demano perdó perquè estic una mica afònic. No, si se m'escapa alguna cantada o algun gall com a Perone, no patiu. Bé. Comencem forts. Bon encert portar avui el Marc Monforte. Marc, merci per venir i gràcies. Esperem que t'ho passis molt bé perquè avui també pots un dia divertit, per si dir-ho. Abans de començar, com sempre, les preguntes de rigor. La primera, una paraula, avui sí, per definir el Nàstic davant de l'Eje Arnau. Renovat. Te la compro. Avui te la compro. Marc. Ofici. Bueno, avui... Avui ni lamentable, ni trist, ni patètic, ni paraules compostes. Per un dia que va bé. Renovat i ofici. I ara parlem del millor jugador del partit, Arnau. Don Javier Bonilla. Amb totes les lletres. Vaya monstruo. És un fan, per favor. Un fan. Vaya monstruo, eh? O sigui, gol, assistència, un sí. Partit, crec que jo, impecable. Perfecte, com sempre. És que és el jugador superregular. De fet, és dels pocs jugadors que tu els hi pots retreure un partit dolent, que alguna cosa no ha tingut, però... Sí. Bueno, van expulsar, que penso. Ocasions comptades, però bueno, de lo milloret que hi ha. Marc, millor jugador de partit, va. Jonathan Pereira. Penso que va treballar moltíssim. Per l'edat que té, podríem dir que va córrer fins a l'últim minut. Jo em vaig quedar bastant sorprès. Sobretot va treballar en defensa. Sí que va tindre aquell error a l'última jugada, es podria dir, de partit. Però jo el vaig veure molt posat al partit. Molta lluita, molta entrega. Per mi va ser un dels millors. També van hi haure dos o tres jugadors que van destacar. Gineta m'ho va fer sí. Bé. Jo concedeixo un tu. En Pereira concedeixo un tu perquè se li va veure un ofici que és molt complicat, sí. Per un davanter que ha de marcar gols, que canvia aquest rol de marcar gols per ser un jugador més de buidar. I més que sembla que hi havia una mica de tornada, podríem dir, i sorprèn una mica encara més. Marc, ens quedem amb tu. A quin jugador, cuidado, desitjaries posar-li un embut a la boca i fer-li veure 6 litres de vinagre amb les mans lligades a l'esquena? Tortura medieval, endavant. És que en una victòria jo no em posaria cap. Aquesta setmana no em posaria cap. Però a mi no em va agradar Viti. El vaig veure bastant desubicat, no el vaig veure concentrat, no estava còmode. No sé per què, també es queixava sempre de molèsties i el vaig veure una mica intranquil. Més cap al començament de la segona part ja va agarrar una mica més de soltura, però al principi el vaig veure bastant intranquil. Però no posaria ningú aquest partit. Arnau, et toca. Em sumo al Marc. No hi ha cap jugador que diguis
tens la creu ficada, però sí que m'agradaria tocar una mica la cresta als dos pobres davanters que ahir no van estar encertats. Vull dir, el penal que falla Pedro i l'ocasió de Jonathan, sí que és cert que és mala sort, podríem dir que és mala sort, però són davanters, haurien de marcar i aquestes jugades s'han de resoldre. Sort tenim que tenim una defensa molt, però que molt resolutiva, que ens marca cada partit, però no ficaré mala nota a ningú. Vinga, va, doncs tenim el Gerard Grau perdut per Liverpool, i clar, jo quan el Gerard em fa el salt, ja em van unes quantes, Gerard al final li he dit prou. Li he demanat que ens faci un àudio curtet explicant què li va, com va veure el partit. Ell està a Liverpool, està por ahí perdut amb els fans de Liverpool. Va, Gerard, envia'm una nota de veu. Bueno, doncs el tio em casca un àudio de 3 minuts que escoltarem tot seguit i ens anirà molt bé perquè ens ajudarà a repassar els punts que tractarem avui. Toni, posa'm molt bona tarda, Arnau, i a tots els oients del Canyagrana, de Radio Ciutat de Tarragona. Com a valoració del partit, diguéssim que tenim la notícia positiva del debut de Toni Saligrat amb victòria al nou estadi. Victòria absolutament merescuda, vaig estar escoltant el partit per la ràdio i podem destacar que el Nàstic torna a recuperar el gol a pilota parada, com és el gol de Juan Rodríguez a centrada una vegada més del incombustible Bonilla, que a més marca de penal. Diguem que Bonilla és l'especialista a pilota parada. Com a dada preocupant del partit, potser em deix el Pichichi Pedro, no? El nostre rematador falla un penal i porta unes quantes jornades sense sucar a porteria. Dada un pèl preocupant, potser, per aquest equip. Dada positiva, per fi tenim porteria zero. Bernabé no va encaixar. Sembla que amb Saligrat tornem a apuntar a la línia defensiva. El canvi esperat de Goldar cap a l'eix de la defensa i deixa Perone a la banqueta. El retorn de Viti al centre del camp, encara que rep la targeta groga molt aviat, que condiciona una mica el partit. En línies generals, escoltant-lo per la ràdio, sembla que aquest equip ja té un primer segell de Toni Saligrat, un equip que ha d'aprofitar molt la pilota parada i un equip que s'ha de fer fort en els fonaments defensius. Com a reflexió final, crec que aquest debut ha sigut positiu, encara que hi havia certs moments que semblava que qualsevol dels dos equips hagués jugat sense porter en el partit, no hagués passat res. Nota positiva per aquest primer enfrontament del Nàstic amb Toni Saligrat a la banqueta. Esperem que la setmana vinent al Camp del Prat, un camp on fa molt poc el van visitar i van perdre la Copa Catalunya, sigui més positiu que l'anterior visita. Esperem la victòria del nostre Nàstic de Saligrat. Com a reflexió final, Arnau, et diré que he passat un cap de setmana fenomenal, magnífic, a Liverpool. He visitat l'estadi d'Anfield, una absoluta oda al futbol, absolutament impressionant. Quin respecte, quin absolut respecte per tots els jugadors, entrenadors i presidents que han passat pel Liverpool. Absolutament impressionant i absolutament recomanable visitar l'estadi d'Anfield Road. D'altra banda, al cap d'una estona vaig creuar el parc que separen els estadis d'Anfield fins al camp de Goodison Park de l'Everton, on vaig assistir al partit Everton-Norwich, amb victòria del Norwich, victòria visitant per 0-2, futbol anglès, respecte absolut entre aficions i respecte absolut dels aficionats locals cap als seus jugadors, tot i fer un mal partit. Camp ple, torno a dir-ho, camp absolutament ple, entre els equips, el 15è classificat de la Premier contra l'últim classificat de la Premier. Molt de respecte per davant de tot. Crec que hem d'aprendre molt, molt, molt i molt del respecte i del manteniment de la història i el respecte que mantenen tots els aficionats cap als seus equips i exjugadors. Visca el Nàstic i visca Tarragona. Visca, Gerard. I visca tu, que estant a Liverpool et casques un audiazo de 3 minuts, soci competent Gerard Grau, com ha de ser la setmana que ve, convides tu a les canyes. Però bueno, una mica d'aire, no? Una mica aquesta victòria per 2-0, gols de Bonilla i Juan Rodríguez, estrenada a Saligrat amb 3 punts, tot molt bé. Feia falta. Sí. Feia falta aquest puntillo de aire fresc. Jo vaig veure l'equip molt, molt ben posat. Penso que no va patir en cap moment, sí? Excepte els primers 20 minuts, potser que estava una mica
descol·locats, els jugadors se parlaven molt entre ells i no sabien ben bé què fer, després no es va patir gens. Jo vaig veure el partit controlat. Jo crec que és la primera vegada que no pateixo en tota la temporada. El partit del Cornellà també va ser una mica semblant, potser van crear una mica més d'ocasions, però jo vaig veure l'equip bastant bé. Ara tampoc en creació de joc, no gaire tampoc. Però bueno, som el Nàstic, diguéssim, no? Som el Barça o el Madrid de la segona B i tenim això. A mi em sorprèn, no?, que en una setmana un equip que s'arrossegava pels camps de la segona divisió B del grup 3 anés arrossegant-se pels terres, i ahir al nou estadi, on tampoc ha tingut uns números molt, molt bestials, al contrari, semblés aquí a... No sé, és un Nàstic renovat. És un Nàstic renovat, però què ha passat? O sigui, una de dos. O Bartolo és el pitjor entrenador de la història, o la B. O la B. O la B. Aquí ho deixarem aquí. Ahir van córrer una mica més. Se veia una altra intensitat. Entrenador nou, vols la titularitat. Podria ser. Aquí, això sempre passa, o acostuma a passar. Tampoc volem aquí fer molts escarafalls, o sí, i bueno, ho deixarem aquí. Abans de seguir, permeteu-me breument que afegeixi una nova veu a la tertúlia. Albert Martorell, bon dia. Bona nit. Bueno, escolta'm una cosa, això és ràdio online. La ràdio online, això es penja, la gent ho pot mirar al matí, a la tarda, i bon dia és tot. Tornem a començar, vale? Albert Martorell, bon dia. Bon dia, Andreu. Arnau. Ja, dic Andreu. Arnau. Mare de Déu, què? La pregunta és, quin Andreu té el cap? No passa res. Escolta'm, per on pares, això? M'has dit abans el nom, eh? Està a prop de Pamplona. On estàs exactament? Estic a Orisoain, és un poble petitet al sud de Pamplona, i estic, bueno, aquí, amb unes vacances, amb família, i connectant qui em tocava. Escolta, com vas veure el partit d'ahir, Albert? Jo ara tornaré a fer una mica d'advocat del diable. Jo el vaig veure bé, vale? No per tirar coets, però bé, dono la raó al Marc, que per primera vegada no van patir. Això és veritat. En cap moment vas dir, hòstia, aquest és la fotre. No. Hem canviat l'estil defensiu, crec. La defensa nostra ja no pressiona, simplement se queda darrere, ben col·locada, ben ordenada, i no ens entra en cap moment. Clar, tampoc ara tirem les campanes al vol, saps? Vam fer un partit justet, vam jugar contra un equip que fora de casa no està fent res bé, ho vaig estar mirant, són els tercers pitjors com a visitants, com a local són els tercers millors, o sigui, tampoc queda clar que com a visitants no són la bomba, però l'Estic em va agradar. És un Nàstic molt diferent del que estàvem acostumats a la temporada, i bé, ben col·locats, vam jugar amb un partit com ha de ser a segona B. Sí, jo he dit que sí. No cedir ocasions, i quan la tens, la fiques. Ja està. Et va agradar el plantejament de Saligrat? No sé si vas veure algun canvi en diferència, per exemple, amb Bartolo, si vas veure alguna cosa que et va agradar, alguna cosa que dius, això ho hem de millorar. Com deia, m'agrada perquè... No és que m'agradi, però ho veig diferent, que defensivament no pressionem. Què vol dir? No pressiones, amb la qual cosa cedeixes molt menys espais a la davantera de rival. Vale, ahir venia el noi que es deia Torres, que és el fort de sis gols de la temporada, amb la qual tenien un bon davanter ells, i no van crear perill. Crec que potser una de les coses és aquesta. Al mig del camp ha de seguir millorant? Pues sí. Sabeu que fins ara he sigut un gran defensor de Petkov. Ahir el va acabar substituint, i és perquè Petkov no segueix sense anar amb excessiu joc. Vam tornar a jugar per les bandes. Ahir deia Saligrat que Petkov va jugar, però estava fotut... Això és literal, eh? Amb molèsties. Amb molèsties a la boca, diria, que tenia com un queixal. Ahir està el Kaiser jugant. Crec que va ser un dels seus millors partits amb la setmana del Nàstic, però vaja, això ja dic, per gustos clos, com jo també crec que Viti no va fer mal partit, però bueno, això ja és el que deies tu, eh? No, de Viti. Sabeu que al començament el vaig nominar diverses setmanes com a pitjor jugador, ahir va estar bé Viti. Correcte. Mira. Això, és que al final les victòries treuen el millor de nosaltres. És que és un sentiment tan estrany que jo estic fent el programa que es diu Canya Grana i no sé si, no sé, com li podríem dir, Merengue Grana, algo tubet, algo que no sigui molt fort. Pastís grana, coc grana, no sé. Esperem que duri, que no sigui una cosa puntual. Esperem canviar el nom, no, però aquí encara estem. Escolta'm, digues, Albert. M'agradaria fer un apunt diferent i felicitar el jardiner del nou estadi. Epa. Per una vegada, em sento orgullós de l'herba que tenim al nou estadi. Hem tingut anys de patatals. Ole, ho comentàvem a Iurcam. Maca, verda, no hi ha clapes. Simplement aquest apunt.
que jo vam estar comentant i dic, és que ja tocava. La vida d'un tio que està de vacances, que quan acaba el partit es fa el xartreset, que després se'n va de viatge a Pamplona, que deus menjar com un jeque, no? Hòstia, m'he fet uns callos avui que feien por. Jo, perquè us feu una idea d'on sóc i ara us juro que això és cert, estic al balcó i davant meu hi ha un carreró i hi ha un ruc passejant sol. I això us ho puc jurar que és cert, eh? Posa-li nom. Compte'm el Patxaran, compte'm el Patxaran, que a vegades se veuen coses estranyes. Mira, m'ha sortit un nom brasileny que no li ficaré, és igual. Bona, bona. Bueno, recordem que... Bueno, és igual, deixa'm-ho estar, deixa'm-ho estar. Deixa'm estar. Albert, escolta'm, et deixem tranquil, que facis els teus Patxarans i els teus xartresets. I si trobes alguna ampolla de xartres a Tarragona, que per aquests pobles perduts n'acostumen a haver-hi, si la portes... Sempre ho miro, eh? Sobretot els que entro a un bar i sempre les busco. Però ja em sembla que... Em sembla que hem pujat tanta gent per aquí dalt que s'han acabat totes. Jo vaig estar a Sevilla i no em vaig trobar ni un. O sigui que si trobes allí, doncs encara rai. Escolta'm, Albert, gràcies per estar aquí amb nosaltres, que vagi molt bé. La setmana que ve aquí, clavat. Clavat el problema aquí. Aquí estaré. Vinga, fins la setmana que ve. Albert, gràcies. Bueno, doncs amb l'Albert Martorell, que ens ha acompanyat avui de forma telefònica. Jo crec que els primers compassos del partit... Va haver-hi un rum-rum molt lleig al nou estadi, eh? Un rum-rum i alguns xiulets que van dir, ostres, no estem fent bé les coses. Recordo alguna jugada, alguna errada que ens escapa la pilota, que no acabem de funcionar. Però es marcà i el Nàstic va somriure. Aquest penal que, per cert, l'àrbitre va pitar fora i va haver de consultar el VAR, entre cometes, enorme. És a dir, afició del Nàstic. Sí. Afició del Nàstic. Perquè li pitem naltros. I una mica el Línier, eh? Volia... El Línier estava allà, i veig la imatge la veig... No, però és el que va dir ell, és el que diu ell. Jo amb un germà vam comentar que aquest penal l'havia pitat l'afició, perquè fins que la gent no va començar una mica a protestar no es va immutar massa. És que a segona divisió estem molt ben acostumats al VAR. VAR a primera, VAR a segona B no hi ha VAR, i qualsevol jugada així, potser sí, entre l'afició, el Línier que li va dir... És dins... El Línier dubtava, l'àrbit jo crec que no ho va veure i es va curar en salut, va pitar fora. Estava al costat, I el Línier, jo crec que des de la seva perspectiva, amb aquesta distància que et dona una mica la perspectiva, jo crec que com el dubte, al final es va decantar per l'afició, una mica casolà, que és cosa d'agrair, en aquest cas. A segona B hi ha molts àrbits casolans, i també molt joves. Sí, el d'ahir també era molt jove. Una cosa que em sorprèn, eh? A segona B i a segona divisió, a primera, són àrbitres més madurs, més veterans, i a segona B, que és la primera categoria semiprofessional, ja comencen a ser àrbitres més jovenets. Bueno, però en guany molts, hem tingut. D'agafar una mica l'experiència, suposo, claro, són els que pugen de tercera, suposo jo, i llavors, clar, són els seus primers passos al semiprofessionalisme i, clar, han de començar a segona B abans d'anar a una altra categoria més gran. Dèiem això, no? El Nàstic marca el primer de penal, el Nàstic marca el segon i tot va de cara, l'Egea fins a la segona part no va apretar una miqueta i intimidar Bernabé amb un xut. No sé, sembla que hem tingut aquest punt de guanyeu, marqueu dos gols i allò us quedeu. No vam intentar anar, vam intentar anar pel tercer, però allò que dius... No, bueno, la sort de marcar els dos gols tan ràpid, que són dos gols amb 3 minuts de diferència o 2 minuts de diferència, és que te sentes amb un resultat que et dona una mica de marge, perquè amb un 2-0, si et fiques 2-1, encara tens temps de reaccionar, però aquest 2-0, a la primera part, dona temps a tancar-te darrere, fer el joc que estan fent fins a la primera part, que va ser qualsevol cosa que aparentment pot portar un mínim de perill, pilota fora, el més lluny possible, ens tornem a col·locar, a més tot l'equip anava en bloc, que és una cosa que és nou, perquè fins ara no ho fèiem, i a partir d'allí, posició la que ens toca cadascú, i tornem a començar. I l'Egea, clar, no va aparèixer. No va aparèixer perquè tota l'estona el mínim perill que comportava anava cap a fora, tornem a col·locar, tornem a fer pressió cap endavant, la defensa no s'ha de moure i l'únic que fan és recol·locar-se. I això, si es fa bé i es defensa en bloc, et comporta que el perill és zero o mínim. Parlem de la defensa, companys, perquè ahir vam tornar a veure la parella de centrals que en principi ha de ser la titular, en principi, perquè el món del futbol dona moltes voltes. En principi i en final, no vull altres centrals. Goldar i Juan Rodríguez i Bernabé a la porteria... Tres jugadors que ahir van fer un partit molt bo, un va marcar fins i tot, o sigui que perfecte. Importància, d'aquesta porteria de zero, que ho comentava Toni Saligrán, no sé com... És l'equip més golejat de la categoria, deixa la porteria de zero, convenç defensivament, és més expeditiu defensivament, i potser són les bases del que ha de ser el Nàstic en un futur. Això no vol dir que després, contra el camp del Prat, ens en fotin 4 i bona nit. Porteria, la porteria a zero és tan important com que ja et dona un punt. Sí,
la matemàtica del futbol és molt senzilla. Mantenir la porteria a zero, tens un punt, assegurat. I a poc que facis, amb la punteta de sort que a vegades ens ve donada al nou estadi, tres punts, amb dues jugades puntuals. És la clau a totes les categories, però segona ve encara més. És el que diu ell, dient que si no mantens la porteria a zero pots guanyar partits, si mantens la porteria a zero pots guanyar campionats. I és una mica així, perquè t'assegura sempre puntuar. Per a mantenir la porteria a zero, que has de fer? Pues intentar tindre els millors jugadors a la defensa. I ahir penso que per primera vegada es van tenir. Jo crec que Bartolo va cometre un greu error en mantenir a Perone quan veia els últims partits que no acaba de funcionar. Jo vaig dir en un tuit que era una mica, Perone era una mica el ganivet en què s'havia fet el harakiri Bartolo, i penso que és una mica així. No sé per què no el va canviar almenys els dos últims partits, o provar pel domingo, o retrasar gol d'arc, que jo crec que era el més correcte. No ho entenc, perquè si no acaba de funcionar, si la cosa funciona no cal tocar, però si no hauria d'haver intentat canviar alguna cosa. No sé per què no ho va fer. Jo crec que també per aquesta impossibilitat de poder col·locar, impossibilitat, entén-me, entre cometes, de posar gol d'arc al seu lloc, perquè al final el gol d'arc et pot fer de migcampista, i el Nàstic ha tingut aquesta primera part de temporada i encara la té fins a l'hivern, la tindrà segur, un mig del camp que es nota coix. Però si ens diu que la prioritat és no rebre gols, més que la creació, penso que el primer que hauria de fer és posar gol d'arc. Si després ja no crees, pues no crees. Però almenys tens ja una seguretat darrere. És que gol d'arc dona molta seguretat. Ahir Juan Rodríguez semblava millor jugador. També ho vam estar parlant amb un germà i jo crec que va ser el millor partit de Juan Rodríguez. No sé si es notava més arropat al costat. Sí, òbviament, tenint un bon company que t'ajudi et treu molta feina. En aquest programa s'ha dit una cosa sempre que a mi... Bueno, està bé, que deia que Juan Rodríguez, quan jugava amb Perone, havia de fer de dos Juan Rodríguez, perquè havia de fer bo el que... Bueno, la pifiava una miqueta Perone, no? I ara s'ha vist un Juan Rodríguez molt més lliure, molt més segur. Això no vol dir que Perone sigui un mal central, que segurament... Ei, Perone és un jugador de futbol al qual, pues, evidentment, se'l critica quan no fa les coses bé, però bueno, això no vol dir que tingui aquest marge de millora. Potser es casca Juan Rodríguez i fa una temporada espectacular. És el que t'anava a dir jo, que potser també Perone a un gol d'art també és un altre Perone. Crec que també es veuria una altra cosa. És que és això, no ho hem pogut veure. No sé per què no es va provar. Veus, una persona que té seny, no com nosaltres, que anem aquí ja a cuchillo. Mig del camp, Viti Petkov. Petkov, jo continuo dient que crec que va ser el millor partit que ha fet a la temporada i encara estava en plan en el CIT, estava en plan ahir mig cos amb la mandíbula forta, fora. Bueno, déu-n'hi-do, Viti. Sí que és cert que té aquests moments de desconnexió propis de la joventut, no? I d'un tio que té el cap potser a un altre lloc, que no és el terreny de joc, per desgràcia. Però, bueno, es va veure alguna coseta? Viti, al seu nivell, és un jugador molt, molt vàlid. No sé què li ha passat. Bueno, ja sabem tots una mica el tema que hi ha hagut, que volia marxar i tot això. I s'ha desubicat una mica. I no està centrat ben bé en els partits. I crec que per això no ha acabat... Bueno, els ratos que ha jugat no ha acabat de donar el seu millor nivell. I Petkov jo crec que se veuria un millor Petkov una mica més avançat. Sempre fa unes tasques una mica més defensives. Brutes. Sí. No? És un jugador molt elegant que ha de jugar molt brut. I jo veig a Perone... Ai, a Perone. Tenia Perone al cap. A Petkov una mica més passador de passades de gol, de jugada de perill, i a la zona que està més endarrerit, que fa una mica més de feina bruta, no li traiem tot el suc que se li podia treure. Un jugador del que es parla poc, vols dir alguna cosa més de la mitja camp? Abans de parlar de... Que amb el sistema de joc que utilitza Celigrat, el mig del camp és el que menys ens preocuparà a partir d'ara. Sí, però déu-n'hi-do, eh? Perquè ahir, torno un segon al mig del camp, jo vaig veure un Nàstic que tallava moltes pilotes. Algú que jo no havia vist encara en guany. Un mig del camp molt pulpo, eh? Molt de... Tallo aquesta pilota, intercepto, passo endavant, torno a l'atac, torno a la contra... Bueno, és algú que hauria... És potser també pel que havia dit ell, que estan les línies una mica més juntes. És molt junt, i amb la defensa que no es mou, perquè no sortíem de la frontal d'ara, estaven allà anclats. Al mig del camp és una progressió d'aquesta defensa. El que passa és que en vez de ser quatre paios en tens dos, i això una mica l'atac acompanyant el moviment, si hem de recuperar en defensa, obrir les bandes... Al mig del camp, perdona, està acompanyat al davant de molts jugadors i diferents. És a dir, tens bandes, tens davanters ancles, tens davanters referència. Pereira, Pedro Martín són dos davanters molt diferents. Un és un tap de base, pobret meu, l'altre és un tronco. Llavors, clar, jugues molt diferent. Un és l'ancle, l'altre referència.
mig del camp ens preocuparà poc. Hem parlat de Javier Bonilla, la lateral esquerra, el teu amor platònic. Sí, em va abraçar, estic, vamos, al núvol. No et tornaràs a dutxar tota la temporada. Però en parlem poc de l'altre carril, del carril dret. Crec que avui és important parlar del partit que va fer ahir el Barran. Tornava a la titularitat, no sé si l'estrenava, jo diria que no, que ja va jugar d'un altre titular. No me'n recordo, tampoc. En detriment a Pol Valentín. També una decisió sorprenent venint d'on veníem, d'una titularitat constant de Valentín. Vau entendre aquest canvi? No sé com vau veure el Barran quan va jugar, perquè és un perfil diferent a Valentín. És que és la mentalitat celigrat, una mica més defensiu. Que no, tot i això també va provar a pujar una mica, però no té tanta arribada i té més recorregut cap enrere. I Pol Valentín, quan fa els seus sprints, li costa una mica arribar a tornar a defensar. I el Barran és una mica més tranquil, diguéssim. No puja més cap. Puja més cap, puja més cap. Que no és ni bo ni dolent. A vegades és bo pujar sense cap, també. Anar i arribar a la línia de fons i centrar, que és una de les coses molt bones que té Pol Valentín. Però s'ha de saber jugar una mica i l'entrenador, en el perfil que té, és el que crec que busca. Sí, va ficar dos laterals de gaire defensiu i per davant a dues bandes totalment ofensius, que són Ferran Giné i Brugui. Llavors, òbviament, canvies el perfil de Valentín, que és un paio que té la moto i l'únic que fa és pujar a baixar fins que es cansa, i llavors va arrossegant-se per baixar i t'estalvies aquest problema. Tens el Barran, que no puja tant, defensa, i jo crec que va fer un partit molt digne i molt correcte. I per mi, sent el que és la segona B i els partits que vindran ara, de moment el mantindria. També si serveix, toc d'atenció a Valentín, perquè s'havia acomodat. Per mi s'havia acomodat. I això que tenim, el Barran té molta experiència en la categoria i diuen que és, fins a arribar a Valentín, que considera que és un gran lateral, el millor lateral del grup 3 de segona divisió B. Moment per demostrar-ho. A veure què tal. Anem a la davantera perquè ahir tenien la pólvora mullada, però ara tornarem a escoltar Toni Saligrat perquè posava molt en valor la tasca dels davanters sense la pilota. Escoltem, Saligrat. Me sembla que avui han sigut dos de jugadors, tots han treballat molt, però els dos puntes han treballat moltíssim sense pilota, que no és lo seu. I crec que el missatge bo és, si tu treballes així cada dia, no sol tens moltes opcions de guanyar, sinó que a més sempre vas a tindre alguna ocasió clara de gol. Sempre. I és el premi que tenen, els puntes. He treballat moltíssim i he tingut una ocasió que no la puc tindre més clara, un penal i aquesta última que hem tingut. Però ara també és el que us he dit, i ara les cames i el cap no estan frescos. I tothom vol fer coses per ajudar l'equip, i ells són davanters, volen fer gols, ¿vale? Però no decideixes bé, no executes bé. Estem en aquest moment. Però jo ja t'he dit que el missatge positiu per tots dos és que han treballat moltíssim per a l'equip i que això li s'ha donat un premi. Avui no hem estat encertats, però un altre dia segur que ho estaran. Tot molt maco, Toni, però allà un penal i un 1-1 tan clar és per matar-los, però bueno. Potser més per matar, quina diríeu que va ser més clara? El penal sempre és més, sí, no, és no, més no, clar. No. Però, cuidado el que va fer Jonathan Pereira, que va deixar estès el porter. És això que t'anava a comentar, una de cal i otra d'arena, que es diu. No, però és que per mi aquella era, va ser claríssima, Sí, sí. Hòstia, fallar això, tio. És la confiança. Vull dir, fins ara els davanters no han tingut confiança perquè els resultats no acompanyaven, la situació de l'equip tampoc acompanyava. Jo crec que a partir d'ara, a més fent, tal com diu l'entrenador, la feina sense pilota, que és molt important i que no estaven acostumats o no, molt acostumats a fer-la, crec que ara tindrem altres resultats a el mi, que és la part de davant. A mi em fa molta por, com a aficionat del Nàstic, que Pedro Martín i Jonathan Pereira es despertin. Perquè no pararan de fotre gols aquests dos. Bueno, ja està bé. No, però bé. Em fa por perquè, hòstia, no sé com dir-ho, és igual. Jo crec que són dues bèsties i a la que es despertin riurem. Tal com anar l'equip, ja Pedro ja s'ha despertat bastant. Jo penso que en el que l'equip ha donat, ella ha aportat molt a l'equip. Sí, sí. És un jugador molt bo. Jo, quan li ve la pilota, la controla, sempre mira, sempre sap ben bé el que ha de fer. És un jugador molt completíssim. Jo crec que ell hi ha aportat molt, ha tingut algunes molèsties, que és el que no li ha permès jugar molts partits. I és el que dieu, que també si desperten encara portarà molt més. I Pereira, jo a Pereira li veig un punt que m'agrada.
que no esperava i li no és com aquells tios que venen amb no sé quants anys i venen aquí a relaxar-se. El tio jo crec que és un paio que ve a és molt treballador. Esperem que sigui així i que els ho demostri endavant. Ara diré una cosa, i perdóname Pedro Martín per lo que voy a decir ahora. Pedro Martín té una cara, o sigui, a les fotos tu veus a Pedro Martín amb una cara de bull aquesta pilota. Ànsia viva. Ànsia viva. I és una actitud que a mi personalment m'agrada molt. És bona. El futbol ja no és allò de oh, sí que guapo estic fent aquesta xinaneta del tio, tinc la pilota, junga, bumba, dins, gol. Quan va fallar el penal no li va agradar gens, va estar tot el partit queixant-se, i també la pilota de Pereira que quan li va fer el retall també li hagués pogut passar, no li va agradar massa. I és la gana, és l'important, perquè guanyant 2-0, que tingués aquesta gana jo crec que és necessari. Sempre quan la mantingues a ratlla i no comences a despotricar dels companys i a posar-te massa nerviós. Està clar. 3 punts, victòria, imatge entre cometes renovada, però no ens flipem, són 3 punts. Si fem la segona consecutiva, recupero l'aposta i em tallaré el pèl. Vale? Em tallo el pèl si guanyem per segona vegada consecutiva. Sisplau, feu-ho, sisplau. Vale? No em raparé, que t'estic veient. No. Vale. No he dit el contrari. Vale, jo només t'ho dic. Això, segona victòria amb rapo. Ah, vull dir, em tallo el pèl. I per això, que calmem-nos, perquè no és una victòria, és una flor no festiu, anem a la segona consecutiva, anem a per la tercera consecutiva, anem a per la quarta consecutiva, i a partir de llavors ja podem començar a parlar de que estem deixant enrere, no? Aquest Nàstic lamentable, paupèrrim, tristíssim, negatiu, que hem vist aquesta temporada, sí. Que és fruit d'una planificació esportiva no acabada de clavar amb els ulls, sigui pel director esportiu, sigui pel Consell d'Administració, però bueno, relax i tirem endavant. Anem acabant, si us sembla, companys, perquè la setmana que ve el partit que ens ve no és una pèrdua tan dolça, eh? És una associació esportiva Prat, un equip que acaba de guanyar el seu últim partit amb un rival directe, el Badalona. És que és trist dir això, però és que és un rival directe pel descens. És trist dir això. Com a mínim, l'objectiu més proper és sortir del descens. I per tant és un rival directe i per tant s'ha de guanyar. Són aquests partits de 6 punts, que se'n diuen. De 4 a 6 punts, els que siguin. Com ho veieu? No sé si espereu veure... Clar, el Nàstic a casa és un. El Municipal Sagnier, que és un camp més petit, ja és partidista, si no m'equivoco, serà un altre. No sé si espereu canvis o alguna cosa diferent. Home, el sistema de Celigrat i la manera de jugar a camps petits també funciona, perquè es basa molt en la intensitat i en una mica més de joc més defensiu, que a un camp petit també pots fer. Joc de toc és més complicat fer, però bueno, hem d'aprofitar les oportunitats, sortir la mateixa intensitat i sobretot tranquil·litat, que dius tu. Abans de passar-li la paraula a l'Arnau, he de dir una cosa. Camp petit no ho sé, perquè no l'he vist, no tinc les dades a la mà. La sensació és aquesta, però el camp de l'Ebro és com el nou estadi, sí, sí, bueno, eh? Ho han comentat. Jo, també, sí. Ja des de llavors... No, dic, pot ser la sensació. Me callo, no penso dir res. Arnau, partit de la setmana que ve, aquesta setmana, perdona, diumenge a les 12, Municipal Sagnier contra el Prat, com el veus? Espero que es mantingui la bona ratxa, eh? Dic bona... Bona ratxa. Sí, bueno, és un partit, però espero que es mantingui. Partit de segona B, camp diferent, una mica més petit, almenys de, com dieu, d'aspecte. Farem el mateix joc de pilotada. Les ocasions que tindrem espero que tinguin sort els nostres davanters i les puguin resoldre. I jo crec que 0-1 i poca cosa més. Tal. És la teva porra? Sí, és la meva porra. Perfecte, perquè anava a dir això ara mateix, la porra la podem tornar a fer, no passa res. Espera que surti bé. L'Arnau diu 0-1. Marc Monforte. 0-0.5. Jo ja firmo. És el que dius tu, la prioritat de sortir d'allí baix, després ja en parlarem. Vale, doncs t'apunto un 0-1, va. Hem de rodonir. Vinga, va. Por res més, anem acabant. Arnau Villa, gràcies per estar aquí amb nosaltres, com sempre. Tu com a mínim no falles, no com altres. Espero no fallar. Que els hem de trucar i els hem de demanar que ens facin àudios curts, ens fan de 3 minuts. Mantinc la meva regularitat a la temporada. Ets el Javi Bonilla, del Canya Grana. Aquí. Marc, merci, Marc Monforte. De la penya Lonàstic, Terres de l'Ebre. Avui has fet quilòmetres per venir aquí a Tarragona, cosa que estem molt agraïts perquè hagis vingut. He vingut pel xartrés que em donareu després. Ah, bueno, clar. Que no falti. Això, no això sempre. No, això aquí no faltarà mai, Marc. Per això he vingut. A les dures i a les bones i a les madures també, o sigui que cap problema. Marc, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Tornem a molestar un dia. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, gaudiu d'una setmana amb una victòria
perquè... Què és una victòria, oi? La setmana que ve, que vagi molt bé.